Denominació d'origen Terra Alta. La zona de producció i elaboració de la denominació d'origen Terra Alta, DOTA, està situada al sud de Catalunya, entre el riu Ebre i la frontera amb les terres aragoneses. I comprèn els 12 termes municipals de la comarca de la Terra Alta: Arnes, Batea, Bot, Caseres, Corbera d'Ebre, el Pinell de Brai, Gandesa, Horta de Sant Joan, la Faratella, la Pobla de Massaluca, Prat de Comte i Villalba dels Arcs. La comarca té una tradició mil·lenària en el món de la viticultura i la seva producció està reconeguda públicament per la denominació d'origen Terra Alta des de 1982. Els blancs són vins de color pàl·lid, aroma fresc i un pas en boca ampli i equilibrat. Estan elaborats majoritàriament amb garnatxa blanca. La importància de la garnatxa i una cultura específica d'entendre la seva elaboració fan d'aquests vins els que millor expressen el terrer i la cultura de la denominació d'origen Terra Alta i els fa mereixedors d'un distintiu de garantia específic, el Terra Alta Garnatxa Blanca 100%. Els vins negres destaquen pel seu caràcter mediterrani, amb elevada intensitat colorant i predomini de les aromes de fruita. La singularitat i qualitat es completa amb 4 tipus de vins de licor: els vins dolços naturals, les misteles blanques i negres i els vins rancis. Tots ells obtinguts a partir de raïms de garnatxa sobremadurats, per l'acció natural dels cerç que bufa durant la tardor.